El cáncer de mama es una, pues es una transformación maligna de las células propias de la glándula mamaria. Para la detección temprana, lo ideal es detectarlo antes de que dé ningún síntoma, ¿no? Que yo no me había notado res. Yo arribé allí y me diuen, ahí n'hi ha una cosa sospitosa i vas a tornar d'ací 6 mesos. Jo no sospeixo res. Jo vaig a la mamografia, a la revisió de cada 2 anys, i entonces, a les poques dies, me quirden per telèfon i me diuen, te van a quirdar de l'hospital perquè t'han vist una coseta que no és, no és normal. Jo estava dormint en l'habitació i me tocava el pit i me sentia una cosa rara, però estava ficant-me ja nerviosa. I quan m'alce per anar a dutxar-me, jo dic, això no m'agrada gens, això no és normal. Pues no havia tingut moltes coses voltades de vore antes res. Simplement ja feia molt de temps que me van notar que m'hicien unes gotetes com si fos llet, però sang. Yo siempre, siempre pienso que con el cáncer de mama, cuando se da el diagnóstico, ocurre algo muy diferente a lo que ocurre a otro tipo de tumores. No es que la paciente está asintomática. Yo creo que la palabra que más define el momento inicial del diagnóstico es el shock. Yo estaba trabajando normal y veig que se acostaba la data en el que me tenia que enterar si era bo o era roïna. Entre allí, el meu home estava fora parlant, no entra en mi, estava en mi, no estava. I vaig, me quedé aixina i dic, digameu, diu, és malo. I entonces ja dic, vale, és malo. Diu, tienes que passar per tot, però no te mueres. I dic, pues entonces, vostè dirà. Diu que tens que vindre a fer-te una ecografia perquè tal i qual. I jo dic, ui, que ràpid m'heu quirdat. Jo dic, que és algo mal? I diu, no, què va? Diu, és perquè n'hi ha 2 per quirdar i has tingut sort, t'han quirdat a tu. Però, claro, ja penses en lo pitjor. Me mira Gonzalo i me fa, esto es cáncer, nerviosa, estrés i d'ahí pa camunt. Vaig a començar a plorar, d'ahí pa camunt. Y ella me fa tranquila, que ahora te haremos las pruebas, te daremos... Yo le vas a demanar que me donaran pastilles pa tranquilizarme, porque anava, el cor me anava al cent. Es algo de cáncer, pero no es massa. Pero bueno, yo es que soy muy tranquila. No me va a donar más impresión. Yo no estaba mal, yo no me encontraba res. Y en ese momento, a los 2 o 3 días de estar... d'entrar i dir-me, es pot operar, no dir-me clarament, descanse, quasi, es pot operar. El més mal que te puga passar en la vida, perquè com saps el mal que és i ser mal, i que n'hi ha persones que superen, n'hi ha persones que no superen. Les famílies se queden xafats. El meu home, quan li vaig dir que era càncer, se queda aixina, xica, dic, tranquil. I el meu fill li ho vaig dir. I després, el meu problema estava en que la meva filla estava a l'estranger. Total, que un dia se sentem així, li fem una videocrida, Pilar passa això. I aquella diu, ué, diu, pues, jo me'n torno a casa. És lo que n'hi ha, donant-te ànimos, mare tranquil·la que no va passar res, Juanjo fina tranquil·la, les meves germanes igual... Elles han passat per un mal trans de les 2, que han perdut els 2 homes de lo mateix, i donant-te ànimos i sempre diguent-te les millors paraules que poden. Jo li contava i me feien, tranquil·la, Mar, tranquil·la, que això ho passarem entre tots, entre tota la família t'apoyarem, que tens així família pa molt de temps. La paciente se sienta comprendida, que se le acompañe sin discutir muchas veces pues la reacción de la paciente o sin querer que sea de una manera, ¿no? Porque todos
muchas veces tendemos a animar y a decir, no, sí, pues sí que puedes, y a lo mejor no es lo que siempre necesita la paciente. O sea, yo creo que hay que acompañar y escuchar, ¿no? Y sobre todo hay que saber cuáles son las necesidades de cada paciente, que pueden ser muy diferentes entre ellas. Pues lo único que puedo comentarte es que no me habían dicho mai, es casi una, sense ser exagerat, sense, una cosa normal, que tenía que anar al metge, que tenía que anar, pero normal, no... No tengo ninguna cosa rara, ni en la familia, ni en ningún... La cosa normal. Ni me han dicho mai a soles, ni me han dicho... No. Me van a apoyar mutuamente. Me van a apoyar el 100%. Molt apoyada i moltíssima agraïda estic. El meu recolzament emocional primer va ser des de la meva família, el meu entorn, no tinc altre. I ells ho agarraren molt bé, sempre me donaven ànimos, i jo tampoc feia veure mai. I després, pues, bueno, amigues i això, en les quals jo també pues, venien a veure'm i jo me desahogava i això. I després pues, també venien i me traien de casa. Tenia unes amigues que me traien de casa i anàvem a berenar i aquestes coses. I això també t'ajuda molt. I jo estic molt agraïda d'això. Yo creo que los avances en el campo de tratamiento se han producido por lo que ha habido es un gran avance en el conocimiento de la biología molecular del cáncer de mama. Estamos limitando el uso de las quimioterapias en el entorno de enfermedad precoz a un tipo de tumor muy específico, con unas características muy específicas. Hacemos cirugías más conservadoras, hacemos menos vaciamientos axilares. Yo creo que hemos ganado mucho en cuanto al conocimiento de la enfermedad. Me van a ficar el gotero, me va primero anem a ficar teu esplaet, va a veure lo que sents, i clar, me'l ficaven i jo vaig donar una sensació molt gelà, molt escalofrió, el cor m'anava al mil, només feia que preguntar-li coses a les infermeres, que si això va anar a més, això és una cosa que ho tens que passar tu, te tenen que ajudar, te donaran pastilles pel tratament, de tot, de tot. Pues entonces ja me donen fecha, això era en mayo, quan me varen avisar que tenia aquest problema, me donen fecha pel cirujano i per tot, anàlisis, tot, i ja m'operen el 22 de juny. I ja havia anat a l'oncòloga, m'havia dit pues, que me tenien que ficar la quimio, i això jo ho vaig agarrar molt mal. Pues, 3 mesos totes les setmanes, i després 3 mesos cada 21 dia. Jo tenia ganes de que me la ficara. I arriba i li dic fa una setmana que m'han operat. Diu, passa nada, passa. I que te la pongan. I me la ficaren. Una cosa roig allí. I aquesta nit no vaig dormir. És una cosa molt rara. Una cosa que la persona ve no està. Però no per queixar-te ni per dir a mi em passa algo. No. Són aquests... Hasta que estàs en el tratament de la quimio, no te dones compte quasi de que estàs mal. El que més ha notat mal és que m'ha cansat, me cansava molt. No podia pujar a escales, caminar poquet, no tenia ganes de fer res. Per pujar a estendre la terrassa pues, tenia que pujar Juanjo. No tenia ganes de res. Me anava pa cavall. No tenia ganes de res, de res, de res. Jo dic, com ajudeu o això ja veurem com ho passa. És molt mal. Però m'havien ficat la primera sessió l'última setmana d'agost i la segona setmana d'agost, ahir de setembre, me caia el moño ja. I jo, un disgust. Perquè és que té mal humor, és molt. És que tot el món te diu, això és lo de menos. Això és lo de menos, que no passa res. Però és un trauma per tu perquè t'estàs llevant el moño, te l'estàs cepillant i te se queda tot el moño en les mans. Les elles m'han caigut més al tercer trimestre, però el moño me va caure el primer ja, saps? I això, pues, jo ja havia decidit anar una persona que m'havien dit del Port de Sagunt, que se dedicava a això de les peluques i tot això, i ja pues, m'havia rapat. Te fiquen una cortineta en el cristal pa no voret, però quan t'alcen la cortineta te cau el món damunt de vore tot a pelar. I ja pues, me n'havia vingut a casa en la peluca.
I ja, pues no, jo sempre que ells vaig en la peluca i des de casa en un gorro que m'havia comprat allí, d'oncologia, i ja està, pues, a passar el temps. Somos unos afortunados y contamos con un sistema sanitario público que responde de manera excepcional en este tipo de enfermedades y estamos a la vanguardia de cualquier técnica diagnóstica y tratamiento. Y hay una cosa que últimamente, y ya llevamos años, que está muy en boga y que es muy importante, y es el mantener la actividad física durante la quimioterapia, ¿no? Tradicionalmente salían a las mujeres con quimio, pacientes frágiles, que pasan mucho tiempo tumbadas, y hay que intentar animarlas a que tengan más actividad física porque eso mejora la tolerancia al tratamiento. Vaig tindre sort que el meu home estava en casa, estava ja jubilat, i ell feia les coses. Pues, jo anava a la meua, me cuidava jo, i ell estava sempre, pues, me feia companyia, estàvem els dos així, m'entens? Quants moments que estàs millor, pues, anàvem a fer alguna excursió, alguna casa, algun lloc, anàvem a esmorzar, o, saps? I això havia estat això, ho vaig passar bé, en aquest sentit. Saps? Els moments mals, pues, estava així en casa, me tirava al sofà o me xitava en alt i ja està. Jo estava treballant en un almacén de taronges en Dracma. I estava treballant i tenia la quimio ficar. Me'n vaig anar a Gonzalo i li ho vaig explicar. Jo dic que és que jo ja no puc més. Jo tenia que estar al mínim i ja me cansava, d'estar dreta me cansava, perquè no podia molt més estar. Els peus me com si anara a caure desplegant terra. Igual, no podia, no tenia forces, no tenia forces. La vida més normal sí que l'havia fet des del primer dia. Des del primer dia, des del que se pot, però que no m'havia llit. M'havia llit estar sentada, però jo estava sentada després de que feia el que tenia que fer. No he dit mai no mal, si no tinc ganes de fer res, pues no. Així venien tots els dissabtes o diumenges els meus fills i els meus netes i les meues nodres a dinar, però no ha pogut ser. Perquè, claro, jo pa Juanjo i pa mi, vale, però pa tots no podia. Me cansava molt i no podia, saps? Jo no ha deixat d'anar a comprar, no ha deixat de... que no m'ha quedat en casa sense eixir. Cualquier diagnóstico de cáncer afecta a la salud mental de la persona que lo padece. En el caso de las mujeres, además, pienso que esto repercute más también en lo que yo llamaría la salud familiar, ¿no? Es decir, las mujeres somos el pilar de las familias en cuanto a cuidado de hijos, atención de la casa, incluso cuidado de personas mayores. Y cuando este pilar se tambalea, pues se tambalea un poco los cimientos de todas las familias. El mayor reto para mí ha sido tornar a vivir. Tornar a donarme la vida, que me pensaba que andaba a fonarme. Pues mira, a mí me ha ayudado siempre el ánimo, el cristianismo. El ser cristià i pensant que m'ho ha donat Déu i que tinc que superar-ho jo. No t'olvides. Més que te trobes millor, no t'olvides. Perquè saps el procés que estàs passant i entonces això no t'olvides. Quan te xites, l'únic que demanes és superar-ho i poder estar bé. Jo sempre estava animada i sempre, pues bueno, si ja té que passar, això no es passa sempre, m'han dit que no me va a passar res, que això, encara que te trobes mal, encara que tingues, te va a passar. I com passa, només necessitava que passara el temps. Vaig conèixer a una dona que feia una setmana que estava en quimio. La vaig conèixer, van connectar perfectament les dues com a persones. Ella me va contar la seva situació i jo li vaig comentar la meva situació. Mos contàvem les nostres coses, mos contàvem xistes, parlàvem de tot. El comunicar-ho, a mi això també m'ha fet veure que les altres persones també estan com jo i que se tracta d'estar animades i de que ja passarà. Què passarà? Que no va passar res, que vas estar mal, però què passarà?
Bueno, hay que intentar transmitirle serenidad y confianza. Es decir, yo creo que hoy en día tiene que estar muy superado el binomio ese de cáncer igual a muerte. Eso no es así. El consejo sería que confíe plenamente en su médico, que plantee cualquier duda, que cualquier incertidumbre que tenga la pregunta a él, que no se crea los bulos ni las cosas que se dicen, que tenga esperanza. Y que luche, que la mayoría de veces llegamos a éxitos importantes. Vas a la revisió de la mamografia i, con tots els anys t'així bé, te penses que també te va aixir bé. Lo primer, el apoyo familiar, el apoyo de casa, que no s'amague, que done la cara, que parlen la gent, que li donen, que se prenga medicació, que agarre el consell del metge, que camine, que és el més important per a una persona. Creure en les persones que saben que són els metges i fer-los cas, i segona, després no perdre l'ànim, i que encara que t'estigues mal, perquè el tractament és pesat, pensa que això és un temps. Estaràs mal uns dies, però després te recuperaràs. És lo que n'hi ha i ja està. Perquè quan tens una cosa aixina que no te l'esperes, pues tens que intentar superar les coses. I que no tinga por a res. Que no tinga por és el principal. Perquè ja que ho estic passant jo, altres persones que venen darrere de mi, això és el dia a dia, i que ho agarren amb molta activitat, molta actitud, fa molta gent, molta. No desesperar-se, pensar que no és que diga que t'ha tocat a tu, pues, com toca a un altre. Cada vegada ens toca una cosa i cada vegada hem d'afrontar la cosa conforme la tenim.